En aquesta demostració veurem dues maneres ràpides i senzilles de com fer links entre dues vistes del Knowledge Forum. Si mirem a la part inferior de la pantalla, veurem representades les diferents vistes existents. Si passem per sobre de les imatges de les diferents vistes, veurem el títol de cadascuna d'elles en un rectangle blau. Si volem visitar aquestes vistes, només hem de clicar a sobre de la imatge de cadascuna d'elles. Aquesta és la manera per moure'm entre diferents vistes. Una segona manera de fer-ho és crear enllaços entre les diferents vistes. Aquí veiem dos d'aquests enllaços, indicats amb la icona d'una cadena. Aquests links serveixen per tenir un accés ràpid a altres vistes. D'aquesta manera, accedim a una nova vista i quan volem tornar enrere a la vista als insectes, aquí tenim un altre link, cliquem i tornem enrere. És molt fàcil crear aquests links. Anem al menú principal a l'esquerra i cliquem a sobre de la icona de la cadena. Quan fem això, s'obre una nova finestra on apareix el llistat de les diferents vistes. Seleccionem la vista on vull crear l'enllaç i cliquem Guardar. Aquí apareix l'enllaç i el podem moure al costat de la resta de links. I així tenim el link a la pàgina de recursos. Aquestes són les dues maneres de navegar entre diferents vistes en el Knowledge Forum.